tenim per lema primordial el de servir als interessos nacionals de la nostra terra. Passi el que passi, vinguin els vents d'on vinguin, vosaltres heu de ser els que propagueu per tot arreu d'una manera especialíssima el sentiment d'amor a la nostra terra i de que vaig el nom de la nostra terra, Catalunya, pàtria estimada, es resoldran totes les dificultats i arribarem a tots els llocs. Somiadors fins a l'infinit, ambiciosos en les més grans ambicions, protectors i lluitadors de les grans transformacions socials i econòmiques, portarem sobre tota aquesta empenta el segell de la capacitat i de l'energia de la nostra terra estimada. El nostre nom, per tant, és la consigna que jo vaig donar, Catalunya. Visca Catalunya! Visca! Sí, corre! Per Catalunya!